Corria i corria fugint del foc que queia del cel. També ho feia per la gana i la por de trobar-se sola. No hi havia ningú que tingués cura d'ella. Va córrer i va córrer sense aturar-se fins a arribar a un poblet tranquil i pacífic. Asseguda en un banc prenent el sol, una parella parla tranquil·lament. Com semblaven tan feliços, la petita Carlota va decidir que els demanaria si podia viure amb ells i, per què no, també els demanaria una mica de pa o qualsevol altra cosa per menjar. On s'ha vist res semblant? Una nena vagant i pidolant menjar. Algú hauria de fer-hi alguna cosa. Aquesta nena hauria d'anar a un orfenat on tinguessin cura d'ella. Cridaré la policia perquè se n'ocupin. Al sentir això, la petita Carlota va fugir d'allà ràpidament. Va córrer i va córrer fins a arribar a un bosc on va trobar unes quantes mores per menjar i molsa per fer-se un llit tou i calentet on descansar. Però els sorolls del bosc li feien molta por i, a més, es trobava molt sola. No, aquí no s'hi podia quedar. I un altre cop va iniciar el seu camí sense rumb. Va córrer i, després de molt caminar, va arribar a l'altra banda del bosc. Per sorpresa havia arribat al país dels menjapedres. Aquests eren tipus molt simpàtics i divertits. Molt amables, van oferir a la petita Carlota un munt de grapats de pedres per treure-li la gana, però a ella no li agraden les pedres. Al veure que la rebutjava, els seus nous amics es varen enfadar. Així que et donem el nostre menjar i no el vols. Doncs aquí no et pots quedar. Vés-te'n, fora d'aquí! Aleshores, la petita Carlota va pensar amb tristor: no els agrado perquè sóc rara i diferent d'ells, i amb raó. Dit i fet, els menjapedres van tornar a ficar-se a les seves cases subterrànies i la varen deixar allà tota sola. Un altre cop, la petita Carlota va continuar el seu camí. Caminant hores i hores per un bosc fosc i esgarrifós, va arribar finalment a un lloc ple de color. Era el país dels Cua de Seda. Benvinguda, benvinguda, benvinguda siguis, la saludaven els ocells. Què hi busques aquí? Només una mica de pa i un lloc calentet i tubet on poder descansar, va respondre tímidament la petita Carlota. Sí, tot això t'ho podrem donar aquí, xiulen els Cua de Seda, però un d'ells s'espanta al veure que la petita Carlota no tenia una cua de seda com ells. Fixeu-vos, no té cua! I tots van anar a veure si la petita Carlota tenia o no cua de seda. Al veure que efectivament no en tenia, tots van cridar a la vegada: No, no et pots quedar amb nosaltres perquè no tens cua de seda. Què més dona? Va dir la petita Carlota per tranquil·litzar-los. Me'n puc penjar una o me'n podeu posar una amb un imperdible? No, van respondre horroritzats els Cua de Seda. Ni parlar-ne, aquí tan sols poden viure els autèntics i vertaders Cua de Seda. Dient això i donant per finalitzada la conversa, li van girar l'esquena. La petita Carlota va pregar i suplicar, però va ser inútil. Va pensar amb tristesa: no volen ajudar-me perquè sóc rara i diferent d'ells. Un cop més, la petita Carlota va emprendre el seu camí sense rumb. Plena de valentia, va córrer i va travessar un altre bosc fosc i misteriós. De cop i volta va adonar-se que havia arribat al país dels corbs. Els corbs eren molt amables i van oferir a la petita Carlota un niu tubet damunt d'un arbre sec i per menjar el seu plat preferit, un ratolí mort i pudent. Al veure-ho, la petita Carlota va cridar horroritzada: Ex, jo no menjo ratolins morts i encara menys puc enfilar-me fins dalt d'un arbre tan alt, que potser no veieu que petita que sóc. Tan sols has de volar, li responen els corbs. Però si no vols volar i no vols el nostre menjar, ho sentim molt, però hauràs d'anar-te'n d'aquí. La petita Carlota va pensar de nou amb tristesa: ells no em volen perquè sóc rara i diferent d'ells. I un altre cop va continuar el seu camí sense rumb. Aquest cop se li feia encara més llarg i més difícil. Després de molt caminar, va arribar al país dels golafres. Quina felicitat! Aquí sembla que hi ha molt menjar, doncs estan tots bastant plens, viuen en cases força grans i llencen tot el menjar que els hi sobra sense pensar en els altres. Fins i tot els animals tenen molt per menjar. Les senyores golafres, grassonetes i ben vestides, es fan petons i es somriuen les unes a les altres. He arribat a un bon lloc, va avançar la petita Carlota. Aquí tot és abundància i amor. Però ningú l'agafa entre els seus braços per estimar-la. Amb timidesa els hi demana una mica de menjar i un lloc calentet on dormir, però no li fan cas. Vés-te'n, no tenim suficient ni tan sols per nosaltres, criden els golafres. La gent rica no sap com fa patir la gana, va pensar la petita Carlota. Jo hauria de buscar la gent que no té res. Aquests sí que saben que trist que és i com es pateix quan ningú no et vol ajudar. Llavors decideix anar en direcció a la zona de les fàbriques i l'abocador a les afores de la ciutat. Tan sols arribar al barri dels pobres va sentir:
Vés-te'n d'aquí, no et volem. Aquí no en necessitem. Si venen massa pobres al nostre barri, no hi haurà res per menjar ni lloc suficient per tots. Ho has d'entendre. Aquest cop la petita Carlota ja no sap on anar. I per empitjorar les coses va començar a ploure. Mullada i tremolant de fred, de cop i volta va veure un arbre molt gran on hi havia una casa molt estranya a les seves branques. Guaitant per la finestra, un home de cara amable li somriu mentre menja un gran entrepà de formatge. Vine, que compartirem el meu entrepà. Sembla que tens gana i fas cara d'estar molt cansada. Descansa una estona. Aquí s'hi està bé, està sec i calent. Però qui és vostè? Pregunta la petita Carlota, sorpresa de veure aquesta família que viu en aquesta casa tan curiosa. Soc el senyor Bonrefugi, li va respondre. Si vols, pots passar i veure la casa. El senyor Bonrefugi? I així és com s'anomenen les persones que són bones i comparteixen tot el que tenen amb els altres? Fa tant de temps que estic buscant gent com vosaltres. Si em deixeu, m'agradaria formar part d'aquesta família.